bany. Valle del Hierb. Podrà ser tot el que fem, no? Què? Ah, sí? La cara... Ah, sí? La cara... Però molt tardarà, Què? Hola, hola senyor. Ja veus? Favorit, no? Aquí estem, tu. No tirar-ne ara. Anem bé, no, sobre l'horari? Sí. Vinga, va, nens. Espera, tenim un dubte. Pues ya sabéis, ante la duda, más. Quin dubte? Fer petillo, Ostres. Ja sant.
A sofrir, L'heu vist bé, allò? Bueno, allà plou, Vinga, que som a dalt, Que ve l'aigua, Hòstia, aquell és el turó. Pensava que era vist. Vine aquí, que t'estrego, bastant ràpid! Baixant és una màquina, el tio, joder. Bueno, pues hem arribat, Déu-n'hi-do. Bé, bé.